Amb el segon? Segon ja? Ara també que se vegui una mica més de cubata. Vale, ara. Que no va passar la gent pel mig. Votem, Sí, vale. Directe aquí, ells fan... Podem el tercer o què? Tercer, 5 segons i foc. Això ja d'aèria? Sí, ahí de todo, aquí de todo, final de fiesta hoy. ¿Comencem? Sí.